La postmodernitat i la postveritat a Catalunya han de ser vençudes amb veritats tangibles i rebutjant relats i relativismes estèrils. Així comença la reflexió de Guerau Xipell al nou número de la revista Esperit. Però què significa exactament descolonitzar la Catalunya postmoderna? Segons Xipell, la postmodernitat ha substituït la veritat pels relats, la història per les interpretacions i la realitat per l'espectacle. Per això, recupera les reflexions de pensadors com Jürgen Habermas, Frantz Fanon, Ngugi wa Thiong'o o Rabindranath Tagore. Tots ells van entendre una idea fonamental. Cap poble pot ser lliure si renuncia a la seva llengua, a la seva memòria i a la consciència de si mateix. Per a l'autor, Catalunya afronta avui aquest mateix repte. Recuperar veritats tangibles, recuperar la memòria històrica, recuperar la capacitat de ser subjecte de la pròpia història, perquè sense veritat compartida, una nació corre el risc de dissoldre's en el relat dels altres. És possible que el ressorgiment nacional de Catalunya formi part d'un combat més ampli contra la postveritat i la descomposició espiritual d'Occident? Aquesta és la pregunta que planteja Guerau Xipell a Descolonitzar la Catalunya postmoderna. Llegiu l'article complet i molts més a la revista Esperit.